gonna do with all that junk inside your trunk? I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump, my hump, my hump, my hump, my hump. Benvinguts a Cos Jove. Estem al centre de Terrassa i som un centre pioner sobretot ens marquem la diferència amb els tractaments d'aprimament. Tenim un equip molt jove però molt professional. Els tractaments que realitzem a Cos Jove tant són per home com per dona. Avui en dia tenim els tractaments de rejuveniment i de fotodepilació que estan a l'última amb els seus resultats. Hola, soc la Judit, soc la tècnica de nutrició i dietètica del centre i el que més fem nosaltres són els tractaments corporals que consisteixen en fer una primera visita on sabrem tots els hàbits i totes les seves costums de la persona i després farem un control antropomètric que consisteix en saber la seva composició corporal. Hola, soc la Marta del Cos Jove i jo m'encarrego una miqueta de realitzar els tractaments facials. Ara mateix faré una estimulació muscular per complementar un tractament que estic fent contra la flacidesa i les arrugues de la pell. Hola, soc Mònica, soc l'encarregada d'emportar a terme els tractaments corporals. Sempre van dirigits amb l'assessorament de Judit i ara mateix estic realitzant un tractament de succió. A l'hora de treballar les contractures utilitzem l'infraroig i l'ultrasò. Si ens voleu conèixer o voleu saber més del nostre centre i dels nostres tractaments, ens podeu trobar al centre de Terrassa, a la Rambla. Estem al carrer Arquímedes, 183, local C. O si voleu demanar més informació i veure la nostra pàgina web és www.cosjove.cat o trucant-nos al número de telèfon 93 733 62 90. Us esperem. Well, let me tell you about the way she looked, the way she had the color of